que l'autoconsum d'energia solar, parlem d'això avui, solar fotovoltaica, s'ha disparat des que l'any 2019 es va canviar la legislació. Quin era el canvi? Els usuaris poden, des de fa 2 anys, restar de la factura de l'electricitat que generen les seves plaques i que no consumeixen, és a dir, allò que recullen a través de les plaques i envien a la xarxa. Ho poden cobrar. Però per compensar aquests excedents, els tràmits, o sorpresa, no són fàcils. I a més, en alguns casos, quan ja està tot fet i aprovat, la companyia elèctrica segueix sense comptabilitzar l'electricitat que els usuaris volquen a la xarxa. Hem conegut un d'aquests casos. En Joan ens ensenya la quinzena de plaques solars que té a la teulada de casa des del juliol. 5 quilowatts de potència instal·lada i una inversió d'11.000 euros. A l'agost, la Generalitat va legalitzar la instal·lació i posteriorment va iniciar els tràmits amb l'empresa subministradora d'energia, Endesa, per poder abocar a la xarxa l'energia sobrant i poder-la cobrar. Això ho va fer al setembre. I encara no se sap i no diuen res absolutament i no he cobrat ni 5 de les excedents que he injectat a la xarxa. La comercialitzadora diuen que no poden abonar això si no tenen les dades de la subministradora, que en cas és Endesa. La subministradora, jo m'hi he posat en contacte directament i li he fet ja tota una sèrie d'escrits demanant-li el per què no facilita aquests datos a la comercialitzadora. I fins ara no he rebut cap resposta. Pensi que he fet 6 cartes ja, a part de bastantes trucades telefòniques. Sembla que m'aprenguin el pèl, per dir clarament. Dels gairebé 900 quilowatts abocats a la xarxa fins ara, en Joan no ha cobrat res. Els meus càlculs era que, a part de tenir el meu estalvi, rebés l'excedent una compensació. I això feia que era avantatjós posar les plaques solars. Penso que és una decisió política de la pròpia empresa de no permetre que el petit contribuent a la d'allò s'hi imposi i, en definitiva, som competència d'ells, que són grans productors. El Joan tenia problemes amb la subministradora d'energia, amb Endesa. Hem contactat amb l'empresa i reconeixen que els primers mesos hi va haver bastants problemes en la tramitació de casos com els seus, però defensen que ara la gran majoria de les instal·lacions diuen que el 98% ja estan rebent les compensacions i asseguren que els casos que hi ha, com el del Joan, són deguts tan sols a problemes informàtics. En tot cas, el nombre d'instal·lacions fotovoltaiques va començar a créixer l'any 2018, quan el govern espanyol va eliminar l'anomenat impost al sol que havia aplicat l'anterior executiu del Partit Popular. Com veuen, fins a aquell moment la xifra era residual. Però l'increment més gran és a partir del canvi que comentàvem abans. L'abril del 2019, quan s'aprova aquest decret que permet la compensació dels excedents en la factura, és a dir, cobrar per l'energia que s'aporta a la xarxa. En pocs mesos s'instal·len més de 1.500, que és 1.600 en el global de l'any, el doble que sumant tots els anys anteriors. I el 2020 encara creix més i s'instal·len 5.800 instal·lacions fotovoltaiques arreu d'Espanya. Són moltes instal·lacions noves en poc temps, però, com hem vist, aquest creixement no ha estat lliure d'entrebancs. I en podem parlar amb Manel Romero, que és el delegat de la Unió Espanyola Fotovoltaica a Catalunya. Bon dia i gràcies per atendre'ns. Bon dia, què tal? Què explica aquests retards en casos com el del Joan a l'hora de rebre les compensacions per aquesta energia que les seves plaques solars, les que té instal·lades a casa, ell no la consumeix aquesta energia i la volca a la xarxa? Per què no rep aquests diners? Bé, com heu dit, són casos puntuals que al principi eren més casos, ara ja es van normalitzant i per això són casos més puntuals. És veritat que moltes de les comercialitzadores estan sent més àgils en aplicar aquesta compensació, el termini habitual que estem trobant. Penseu que una instal·lació d'aquest tamany es pot fer en un sol dia, llavors es tarda 2 o 3 setmanes a legalitzar-la i des que es comunica a la distribuïdora a la comercialitzadora, el termini habitual que avui estem trobant és de 2 o 3 mesos màxim. Això seria el normal, perquè ho trobem a la factura després que es visualitzin aquesta compensació dels excedents. Però és veritat que en alguns casos puntuals, i depèn d'alguna comercialitzadora, s'està demorant més i en aquest sentit ja hem presentat diverses reclamacions. La Generalitat ens consta que les està tenint i que inclús ha obert expedient informatiu a la principal distribuïdora i esperem que això es pugui corregir en les properes setmanes o mesos. L'obertura d'aquest expedient informatiu pot ajudar a agilitzar aquests tràmits o no necessàriament ha de tenir conseqüències? Esperem que sí, i també
creiem que han de canviar una mica l'estratègia o han de mostrar una predisposició o han de ser més proactius en agilitzar aquests tràmits, perquè a ningú se li escapa que tothom cada vegada és més conscient de la importància de poder autogenerar energia. El fet d'haver estat durant tot aquest any de pandèmia teletreballant a casa se'ns ha fet ser més conscients dels consums elèctrics i també ser conscients que podem fer aquesta transició energètica des de casa nostra. I això les comercialitzadores ja ho estan percebent i la majoria se n'adonen que això és un actiu i ho han de poder inclús oferir en els seus usuaris i per tant jo crec que és un canvi de model que suposo que les empreses més tradicionals els està costant més aquest canvi d'inèrcia, però ja ho tenim aquí, aquest creixement que heu mostrat és exponencial. Penseu que hi ha països com Alemanya que ja han superat el 1,5 milió d'instal·lacions i aquí anem cap a aquest camí, no? O sigui que hem de seguir en aquesta línia. Un cop es fa tota la paperassa, que ens deia que habitualment són entre 2 i 3 mesos, l'empresa subministradora que ha de compensar a les persones que tenen aquestes plaques fotovoltaiques a casa, a quin preu la paguen? És a un preu més competitiu per les subministradores que no pas el d'altres fonts d'energia o no? És el preu que es paga de mitjana de venda d'energia. És un preu més baix que el que comprem nosaltres l'electricitat, acostuma a ser uns 5 cèntims al quilowatt-hora, si bé que hi ha alguna comercialitzadora que ofereix un preu una miqueta més elevat com per donar una al·licient a que hi hagi una comercialització amb elles. I a aquest preu... Cal dir que no és la part principal de l'estalvi d'una instal·lació d'autoconsum. La part principal és l'autoconsum directe, l'estalvi que estem tenint quan estem consumint directament l'energia de les plaques de la coberta. Clarament, però hi ha un cas com el del Joan que fa pràcticament un any que està regalant energia. No 24 hores, però les hores que hi ha sol l'està regalant. Exacte, sí. En aquest cas ja s'està acumulant i, evidentment, ja és un nombre important de quilowatts que s'estan deixant de percebre amb diners. No sé si es podria fer, ara li faig una pregunta trampa, però es podria fer un càlcul de quants diners ha deixat d'ingressar? Bé, en el seu cas concret no ho tinc calculat, però de mitjana, si una instal·lació de 2,5 quilowatts, que poden ser uns 3.500 quilowatts de producció anual, aproximadament un 60% poden ser els excedents que injecten a la xarxa i això poden ser uns 120 euros a l'any, uns 10 euros mensuals. Això és una instal·lació de 2,5 quilowatts, que em sembla que era la meitat més o menys la d'aquest senyor. Això seria a nivell econòmic el que representa. Parlàvem abans de més de 5.800 instal·lacions instal·lades l'any passat, el 2020. Tenen xifres o indicis de cap on va la tendència aquest any 2021? Si l'augment serà tan exponencial com el 2020 respecte a l'any anterior o és un augment més moderat? No, creiem que seguirem aquesta tendència. Hem de pensar que una instal·lació d'aquest tipus avui la podem trobar pel mateix preu que ens pot costar unes vacances, un viatge de vacances. Per uns 4.000 euros podem fer una inversió d'aquest tipus i estem veient que aquests diners rendeixen millor la coberta de casa nostra que el banc. Per tant, aquest creixement veiem que s'està mantenint i està creixent. I pel que fa a les comunitats de veïns, també n'hi comença a haver, perquè, òbviament, aquí, a banda que tothom es posi d'acord, la superfície no sempre és la mateixa i no pot haver-hi les mateixes facilitats que en el cas d'una casa individual. Sí, té la complexitat d'haver de posar d'acord els veïns, però sí que estem detectant que és una tipologia d'instal·lació que fins ara era més minoritària, però que comença a augmentar. I a l'hora de fer la compensació, havent-hi com hi ha diversos contractes vinculats a una sola instal·lació, està havent-hi més complicacions també a l'hora de tramitar-ho, això? Sí, aquesta realment és on estem trobant més dificultats i on hi ha usuaris també que estan indignats com aquest senyor, però que, evidentment, en una comunitat que hi ha molts veïns, doncs això es multiplica. I en aquestes comunitàries és on principalment estem detectant més retards en la compensació dels excedents. Doncs aquesta és la problemàtica. Coneixíem aquí la del Joan. Manel Romero, delegat de la Unió Espanyola Fotovoltaica a Catalunya, gràcies per acompanyar-nos un dia més als matins. Gràcies a vosaltres, bon dia. Un problema que ens diu és minoritari, però que s'hi poden trobar més i més persones perquè també apuntava que aquest any 2021 hi haurà un pas més en aquesta progressió exponencial de les instal·lacions fotovoltaiques arreu. Per això, en un moment en què això està de pujada, val la pena repassar com està funcionant. Moltes gràcies, Pere. Ja que hem tocat el tema energètic, energia solar, ens hem posat una mica tecnològics, tirem una miqueta més